Cambreres de blanc corrien pels passadissos oferint-nos xampany. Ens convidaven a brindar. I érem tots tres, al mig d'aquella pista de ball, mentre els llums de la festa s'anaven apagant. Parlaven entre elles al ritme d'una màquina de les constants vitals. I m'arribava l'última música. Van caldre 2 anys per donar forma a un instant que dins meu creixia perfecte. Només se'n van per sempre de nosaltres aquells que no van abraçar-nos mai del tot.